Hola, bona tarda. Bé, avui des de la secció de Ciències i Tecnologia tenim el plaer, tenim l'honor de comptar amb un acte que, si més no... Hola, què tal? Bona tarda. Si més no, a nosaltres ens alegra molt de poder fer, que és apropar-vos la Biblioteca de l'Ateneu Barcelonès als membres de la secció de Ciències i Tecnologia de l'Ateneu i també a aquells que no hi sou, doncs, de la secció, no? I tenim avui, doncs, dues persones que són les més indicades per parlar-nos d'aquesta temàtica. Per una banda, el doctor Santiago Riera Tuèbols, que és historiador de la ciència, ha estat un dels mestres de la Universitat de Barcelona que molts hem passat per les seves mans. I de fet, jo sempre dic que vaig conèixer el professor Santiago Riera a través dels seus llibres. Avui que parlem de llibres i de biblioteca, i de fet el primer va ser un regal que em va fer el meu pare, que va ser un dels llibres que va escriure sobre en Narcís Monturiol i els primers submergibles del Narcís Monturiol. I gràcies a això, doncs, sempre he estat un apassionat dels nostres científics i un dels meus grans herois és el Narcís Monturiol, no? I sempre que puc el reivindico, no? Perquè quan agafes llibres francesos o anglesos o americans sobre la història dels submergibles, moltes vegades s'obvia a l'Iptini i a l'Iptini 2, no? Aquest fet d'oblidar-nos d'ell, del Narcís Monturiol o de l'Ectineu, ve degut al fet que potser, fora d'excepcions com les del Santiago Riera, no s'ha divulgat prou. No? És a dir, que és aquelles coses que dius, si potser haguéssim divulgat més o li haguéssim dedicat més monuments o els haguéssim dedicat més pel·lícules, documentals, etc., doncs en parlaríem més. Bé, doncs el doctor Santiago Riera Tuèbols és aquí per parlar-nos, doncs, de les recerques que ha fet sobre alguns dels llibres de la casa i a la biblioteca de la casa, i és per això que també tenim aquí el Lluís Vicente, que és el director de la Biblioteca de l'Ateneu Barcelonès i el director de l'Arxiu Històric. I ell, doncs, és la persona més indicada per parlar-nos com és la biblioteca, què tenim a la biblioteca i apropar-vos-ho a vosaltres. És a dir, que donar-li les gràcies als dos per ser aquí i també, per suposat, dir-vos que qualsevol pregunta que tingueu i al finalitzar, doncs, l'acte, establirem, com sempre, doncs, un debat, un torn de preguntes. Moltes gràcies. Bé, jo faré una exposició, però més personal que no pas teòrica dels meus estudis fets aquí, no? Trobats. La Biblioteca de l'Ateneu va ser una descoberta, perquè és riquíssima. És riquíssima, depèn de les èpoques, evidentment, però té època, sobretot el segle XIX, que és el que jo treballava, i com ha dit el company, vaig començar amb Monturiol. És una biblioteca indispensable per qualsevol especialista o que vulgui fer una tesi doctoral o simplement que vulgui estudiar un tema, no? De tota manera, és també, ja ho dic des d'aquest moment, una biblioteca irregular, precisament perquè ha estat molt sotmesa als avatars polítics, socials, etc. I per tant té moments molt plens, té moments molt, molt difícils i molt escassos d'informació. D'altra banda, entrar en el tema de la ciència vol dir, a l'Ateneu, vol dir trobar-se amb un problema, una pedra, que és la poca consideració que, enfront del que s'hauria de tenir en aquests temps en què la ciència és primordial, la poca consideració que normalment el soci té respecte a la ciència. Jo no sé si a la biblioteca es fan distincions de consultes entre ciència i humanitats, que en principi seria la divisió que faríem, però estic segur que és molt diferent per dues causes. Perquè, com he dit abans,
hi ha menys llibres, ha estat menys treballada la ciència, l'Ateneu al segle XIX era un centre polític, social, burgès, evidentment, de tertúlia, de canvi d'idees i de llibertat d'idees. Ja veurem ara, precisament amb l'exemple que posaré, també, però no del tot. I per l'altra, perquè el públic, i en aquest cas el soci que ve a l'Ateneu, doncs és un soci majoritàriament de lletres, que es diu, no? Per tant, la ciència se la veu i se la mira amb una mica de prevenció. Sobretot allò, són molt difícils. El meu fill no treballa gaire de matemàtiques, però és que les matemàtiques són molt difícils. No és veritat que siguin difícils. Són tan difícils com, per exemple, estudiar la Revolució Anglesa. Ja no dic la francesa, perquè aquesta és més usual, però l'anglesa, estudiar la Revolució Anglesa no és fàcil, trobar relacions, explicacions, etc. No és fàcil. Per tant, aquesta por a la ciència que hi ha d'entrada, aquesta cosa de que el meu fill és molt intel·ligent i per tant estudiarà ciències, totes aquestes coses sorprenen, però existeixen i encara avui dia en pots parlar. Jo tinc una experiència, et sentiu bé, no? Una experiència que és significativa. Aquí es va fer, no fa pas gaire, un vídeo sobre l'Ateneu. Es va fer el llibre, aquell llibre de l'època, diguem, que era president el senyor Buigas, i es va fer un llibre que està molt bé, i després es va fer un vídeo. I un periodista em va trucar per fer un capítol dedicat a la ciència. Vam anar aquí a la plaça Reial, al Museu de la Pipa, que jo no hi havia estat mai. Quan els vaig dir als meus fills, em van dir, no havies estat mai al Museu de la Pipa? Ells es veu que hi anaven. Jo ho vaig veure per primera vegada. I vam estar tot un matí i part d'una tarda parlant d'un fet que per mi té una importància gran, que és la introducció del darwinisme a Catalunya. El primer episodi que veritablement té ressonància i posa sobre la taula la problemàtica de l'evolució enfront d'un món que era, no anava a dir excessivament religiós, no, això no, religiós a ultrança, que no admetia discussió i per tant era un món religiós tancat, va tenir lloc a l'Ateneu, ara en parlarem. Em sembla que era l'any 1870 i tants, un personatge importantíssim, el qual tampoc té el ressò que per mi hauria de tenir, Stassen. Normalment no apareix accentuat, però molta gent diu Stassen, o sigui que està, encara es discuteix si Stassen o Stassen. Aquest personatge sabia que era l'evolucionisme i va començar junt amb un tal Bartrina a preparar un curs sobre la introducció del positivisme en general i de l'evolucionisme en particular. Es va fer hi va haver ja una certa resistència des d'un començament de socis que no volien que s'arribés a fer, però la Junta va considerar que no tenia elements ni per decidir que sí ni que no, i el curs va començar. La segona conferència ja van sortir comentaris, fins i tot a la premsa, sobre la conveniència de fer-lo o de no fer-lo, perquè hi havia un article a l'Estatut de l'Ateneu que deia que no es podia, o l'Ateneu es podia parlar de tot
era un lloc de, en què les idees es podien exposar, però no es podia tocar el tema polític i religiós. I llavors, amb aquesta base, doncs va dir no, això no, perquè l'evolucionisme, al començament, evidentment, afectava molt el concepte religiós vigent en aquell moment. Que aquest és un dels problemes que té l'historiador. L'historiador, el problema principal que té, és situar-se a l'època. Com pensaven aquells senyors d'aquella època, o senyores o persones d'aquella època, què pensaven, com pensaven, com veien el Darwin i tota la teoria de l'evolució. Ja hi havia hagut evolucionistes, pre-evolucionistes, però ell és el que posa les bases definitives d'aquesta part del que avui en diem positivisme. I per tant, hi havia moltes persones a dintre l'Ateneu que no veien bé que es fes aquelles conferències que implicaven un debat, etc. I a la segona o tercera conferència, això està escrit, jo recordo ara, a part dels meus llibres que n'he tractat, està escrit en una revista de la Diputació amb molt de detall per diversos col·laboradors que tracten diversos temes i es pot seguir amb dates i pèls i detalls. No? Jo no ara tindria apuntat aquí les dates fins i tot del mes, del dia, però no val la pena. El que sí val la pena és que la segona o tercera conferència es va aixecar la llebre, per dir-ho d'alguna manera, i es va començar a criticar que s'hagués fet i donat via lliure al cicle de conferències, fins que a la cinquena es va prohibir. O sigui, la Junta de l'Ateneu va prohibir el cicle, va tancar, i això va portar un enrenou, perquè s'havien format dos grups importants, que eren el grup, diguem, progressista, que en aquell moment representaven els republicans, i el grup, diguem, conservador, que era la resta. El grup conservador catòlic a ultrança, i aquests volien evitar aquesta confrontació. I en canvi els progressistes volien tirar endavant, etc. Ja, com tots els afers històrics, són complexos. Hi ha una sèrie de factors que influeixen, en aquest cas, com he dit abans, situant-se a l'època d'aquell moment, a finals del XIX, resulta que la intransigència, i ho repeteixo, religiosa d'uns quants o de molts, era un fre per tot l'avenç científic, i en especial de l'evolucionisme, o del darwinisme, per entendre'ns. Això va portar fins i tot un intent de secessió que es va crear a l'Ateneu Lliure, que deia que, i aquest és un tema actual també, que defensava la llibertat d'expressió i que per tant les conferències havien de seguir. Després, ja un cop s'hagués basat, s'hagués exposat tot el que s'havia de dir, ja hi hauria tertúlies, hi hauria opinions, però que la llibertat d'expressió existeix. I per tant s'ha de portar a terme. D'altres deien que no, que això afecta els costums i el fer de cada dia i la mentalitat i la ideologia. La Junta, en el primer moment, va opinar doncs, que el millor era parar-les. Però clar, la lluita va seguir després. Van venir noves eleccions, va venir un nou president, noves veus, noves mentalitats, i al final es va reprendre
les conferències que s'havien interromput. Realment, d'aquest afer no hi ha conseqüències. Ja està, un incident que palesa la diferència d'opinions i la societat d'aquell moment i les ideologies que hi havia, evidentment, però res més. Ara, al cap de 2 anys, la Junta havia canviat totalment i hi havia predomini dels republicans, que eren els partidaris, per dir-ho d'alguna manera, de Darwin, és a dir, del progressisme, i en detriment dels elements que eren conservadors. I per tant, no hi va haver cap més problema, sinó que la societat barcelonina o catalana a través de la barcelonina havia rebut una informació sobre una teoria científica vigent a tot arreu, discutida per suposat, però exposada també al final. Això, va, com deia al començament, va ser objecte, i que jo passo una mica així només per dalt, va ser objecte d'una sessió al Museu de les Pipes, o de la Pipa, no sé si és singular o plural. Pipa Club, sí. Ara li diu Museu de la Pipa, no sé. Sí, perquè ara s'ha mogut, ara ja el Pipa Club no és a la plaça. Ah, exacte, o sigui que jo estic de facer ja, no? No, és... no, Molt bé, doncs, bé, i el periodista, molt amable, havia estat molt interessat, ens vam acomiadar i cadascú se'n va anar a casa seva. Va sortir el vídeo i el vídeo es veu que, això és una elucubració meva, es veu que el director del vídeo, que era un home de lletres, un gran actor, no li va agradar la part de ciència i la va eliminar. O sigui, jo vaig quedar parat. Un fet que marca l'actuació de l'Ateneu com a entitat important en la difusió d'idees a la Barcelona del 19. Aleshores, jo esclar, van dir, ara què fem amb aquest pobre desgraciat que l'hem tingut aquí tancat un dia? Doncs surt la meva imatge, diu alguna cosa que jo vaig dir, però en un context totalment diferent, ni es parla de Darwin i l'Ateneu només hi va haver o només té una història d'anarquisme, que aquesta està molt ben desenvolupada i s'ha acabat. No hi ha història científica. No, nosaltres no tenim discussions científiques, no tenim llibertat d'idees científiques, perquè això és a altres països, deien. Però aquí, al segle XXI, a començaments del segle XXI, encara aquest fet és un fet real. Clar, això què vol dir? Vol dir que, suposo, no he tornat a parlar amb ningú més sobre aquest tema, però vol dir que no era un tema que agradés a tothom i que per tant molestava. I per això deia que no hi va haver cap protesta, evidentment, de tota manera, que l'Ateneu, des del punt de vista de difusió d'idees científiques, de la ciència i de la tècnica, fins ara ha tingut una posició bastant estàtica i per tant no es pot dir que sigui un lloc d'efervescència, de discussió científica, tot i que aquest afer, l'afer de l'Ateneu, que se'l coneix així, hagi o hagués representat en aquell moment un dels punts més importants de la introducció de la difusió o de la ideologia darwiniana. Bé,
evidentment, per acabar el tema, no s'acaba aquí, perquè això és l'irrupció del darwinisme a la societat, i sinó que el tema el tanca Odón de Buen. Odón de Buen va ser un catedràtic que no era català, però va tenir la càtedra de la universitat i era un darwinista convençut. I llavors el rector ho va comunicar al bisbe, i entre el rector i el bisbe el van fer fora. Al cap d'uns anys de l'afer de l'Ateneu, eh? Però els estudiants es van posar al costat del de Buen, i va haver un procés, i al final del procés, per sort, es va dir que podia seguir amb la seva docència, perquè l'únic que feia era exposar les teories que ja eren vigents, discutibles o que es discutien, però que ja eren vigents i normals estudiar-les en altres països. I aleshores, amb de Buen, el darwinisme no és que quedi acceptat per una gran majoria, però queda com una teoria que es pot discutir, se'n pot parlar, etc etc. És a dir, es dona pas a la llibertat d'idees, a l'expressió, llibertat d'expressió, etc etc. He triat aquest exemple, que a més m'afecta a mi, per tant el conec bé. L'he triat perquè avui dia se'n parla una altra vegada i surt constantment als diaris amb motiu d'un afer o d'un altre sobre la llibertat d'expressió i tal, i que són temes que són difícils de tractar, de ben tractar. Però, de tota manera, l'Ateneu se li ha de reconèixer. S'ha de dir que va ser un punt important en una discussió científica o l'introducció d'una vena científica. Clar, el que a mi m'ha sabut més greu sempre és que no hi ha hagut cap més directiva que reaccionés davant d'aquest afer, d'haver, anava a dir, censurat o d'haver tallat una part tan important que en el fons dona una entitat pròpia a l'Ateneu respecte a la seva posició científica. Bé, l'Ateneu havia tingut també altres personatges famosos, com per exemple el doctor Letamendi, que ja havien tractat el tema de l'evolucionisme, però l'havien tractat sempre des d'un punt de vista molt conservador, molt limitant-lo i rebutjant-lo al final, no? Però aquesta és una altra història que hauríem d'anar personatge per personatge. Però vull dir que a l'Ateneu hi havia un caliu, i es va crear un caliu necessari per fer la discussió científica. Clar, aleshores, jo em trobo, respecte ja anant a la biblioteca, que tinc un problema quan demano un llibre. Què demano? Un llibre de ciència? Un llibre de tècnica? Un llibre de tecnologia? O un llibre de ciència tecnològica? Per mi hi ha diferència entre tots. La gent no la fa, aquesta diferència. Però, per exemple, posem el cas més senzill. La tècnica no és tecnologia. La tecnologia, es pot parlar de tecnologia en el moment en què aquella tècnica manual apresa per tradició oral, etc etc, fa ús de la ciència. Aleshores, en aquell moment canvia de nom. Aleshores, és tecnologia. I tècnica científica o ciència tècnica, jo diria tècnica científica, es presenta ara, quan no hi ha tecnologia que no tingui una base científica. Però vaja, això són matisos que, al meu entendre, caldria fer i considerar i tenir en compte. Què passa amb la ciència i la tecnologia? Tenen un problema gravíssim. L'especialització.
Si ensenyem a la ciència per saber d'un tema científic necessites una especialització, però una especialització molt més acurada que si et dediques, com dèiem abans, a la Revolució Anglesa. De la Revolució Anglesa o dels temes humanístics, històrics concretament, tothom en sap alguna cosa i pot saber-la llegint. Procurant, evidentment, ha de buscar tal, però llegint. La formació científica, no. La formació científica requereix una formació especial. I si no la tens, no hi entres. O costa molt d'entrar-hi. Això ja és una definició que ens permet veure el que dèiem abans. És a dir, la ciència és difícil. No és que sigui difícil, és que s'ha de tenir la formació a toc o adient en aquell moment. Clar, aquí ens ho paguem ja, i aquí anem empalmant en temes, no? Aquí ens ho paguem amb l'educació, doncs. Què fem? N'hi ha prou amb ensenyar, veia una pel·lícula fa dies, a llegir la Bíblia? No. N'hi ha prou en llegir un llibre de... com en deien allò, de la Galeria de les Ciències o no sé què? No. On s'ha d'especialitzar, ha de trobar llibres coherents, llibres fiables, i s'ha d'anar formant la seva mentalitat. Formar la mentalitat és difícil. I a més, és difícil en un nen maleable, sotmès a una societat, a unes pressions familiars, col·legials, ideològiques, etc. Per tant, l'ensenyament consubstancial a la tria de ciències o tècnica, o perdó, ciències i tècnica o humanitats, es presenta, després veurem més coses sobre això, es presenta i aquest moment existeix, però no hi ha cap programa oficial, ni per part de l'Estat, per part de l'Estat, més val no parlar-ne, perquè a l'últim que hi va haver i es deien coses tan horribles que ja en prescindim. Però inclús dintre de la Generalitat no hi ha programes que ho enfoquin d'una manera pluridisciplinar, vaja. I a més, els programes duren tan poc que no se sap el resultat que poden donar. O sigui, els programes de docència de la primària i de la secundària canvien cada 4 o 5 anys. O sigui, per tant, no tens temps de dir aquests surten més ben preparats que els que han seguit un altre programa o un altre. Això és un problema que no tenim resolt. Aleshores, això es detecta perquè, per molts fets, pels professors d'universitat diuen a mi m'arriben i no saben tal cosa. No? També tinc anècdotes. Per exemple, a la Facultat d'Història, al quart curs, jo estava explicant la Segona Guerra Mundial, i quan ja acabava la classe em pregunta, així és que hi va haver una primera, perquè vostè només parla de la segona. Clar, quedes una mica parat, no? Però aleshores reflexiones i penses, bé, què ha seguit aquest xicot, no? Quins programes ha seguit? Per exemple, una altra cosa que a mi em sorprenia molt és que si jo de vegades comentava a classe i deia, què penses sobre això o allò per iniciar una conversa, bé, no, jo no soc, jo soc de l'edat mitjana, només m'interessa l'edat mitjana, l'altre no, ho separo perquè no m'interessa,
el món contemporani, el món modern, el món prehistòric, no ho sé, però només un historiador, aquella frase tan coneguda de saber que el passat s'ha d'estudiar, s'ha de reflexionar sobre, i perquè serveix per comprendre el present i per planificar el futur. Vull dir, això difícilment. Ara jo no ho admetia, aquest raonament no ho admetia, perquè jo feia història de la ciència tota, des dels grecs fins al Heisenberg i la bomba atòmica de Hiroshima, i per tant prescindia d'això, però ells no. I per tant hi havia una coixera immediata en tots els temes. Per tant, generalització del coneixement històric i científic. Això no es dona tampoc. És difícil que el nano que ja té una certa tendència, doncs se l'apreta en aquella tendència, perquè si aquesta tendència és la ciència, sigui científic. Però amb uns buits humans, humanisme ve d'humà, tremendos, no? Clar, la ciència també se n'adona d'això. I llavors introdueix, vol introduir, i ho fa en part, i suposo i espero que ho farà més, en dos temes importants. Si l'oficialitat, els programes oficials no introdueixen a l'alumne d'una manera coherent perquè triï una de les dues àrees, doncs almenys que hi hagi una divulgació correcta i que hi hagi una via d'especialització mínima que es pugui seguir fora de la universitat. Això vol dir que els plans universitaris també s'haurien de mirar. D'altra banda, jo vaig encetar la càtedra d'Història de la Ciència a la Universitat de Barcelona. Quan vaig plegar, vaig jubilar, va anar-hi un alumne meu, va durar 2 anys i aquesta càtedra ja no existeix. O sigui, per un historiador, sembla ser que les autoritats pensen que no cal que tingui cap noció de com ha anat el món. Una cosa que es pervera vist el món amb els ulls d'avui dia, no? Que estem immersos en la ciència. I d'altra banda, els científics també han accentuat el seu saber i la seva prepotència. O sigui, la ciència sembla avui dia com aquella part del coneixement que ho resol tot i que ho resol bé, sense discussió. Clar, no cal que ara posi exemples, però, per exemple, amb motiu aquests dies d'articles que he llegit de medicina, doncs no, és que arribarem a 150 anys i arribarem a 170 i potser l'eternitat. Déu em valgui, d'arribar. Exacte. Això a part d'altres problemes, i és que l'allargament de la vida no és un objectiu per si mateix. És un objectiu que va lligat a d'altres. Per exemple, la qüestió econòmica, no? Com es pot, quan s'acaba la vida activa, posar aquella persona en un món que no faci res, que vagi envellint i que no tingui diners. O sigui, tot és, o s'ha de mirar des d'un punt de vista holístic, això és molt important, i tot està relacionat, o sigui, que és complex. Això són idees que em van sortint, però que he tingut sempre a la boca per expressar-les. Per exemple, després de tota una experiència que va ser molt profitosa per mi, d'haver estat com a catedràtic a l'Escola d'Enginyers
de Barcelona, que aleshores enginyers superiors estava i està encara a la Diagonal, i després vaig passar a la universitat, a una facultat de lletres. El personal era totalment diferent. En primer lloc, la dona. La dona no tenia accés a l'escola d'enginyers, a un ensenyament tècnic superior. Això era cosa d'homes. Per tant, a l'escola hi havia un ambient determinat, no només científic o tècnic, sinó també social. Al meu curs hi havia una dona. Després n'hi van haver més, però el tant per cent, ara ja no ho sé, però el tant per cent, quan jo vaig plegar, voltava el 30%. En canvi, entro a la facultat d'Història i la dona superava el 50%. I a més amb una brillantor extraordinària. Això ens porta a un altre tema. La dona reflecteix, associada a la dicotomia humanitats-ciències, reflecteix tot un procés. La dona no tenia accés a l'ensenyament tècnic ni científic superior. Per què? També ens tocaria una altra sessió per explicar el per què. Perdó, que se me'n va la veu. No només això, també la manera de parlar, d'interpel·lar el professor o temes de l'assignatura també era molt diferent a l'escola d'enginyers que la facultat. O sigui, va ser una experiència molt profitosa. Ara, aleshores un pensa, molt bé, hi ha una dicotomia entre humanitats i ciències, existeix. Jo he llegit intel·lectuals que diuen això era abans, perquè ara jo ja sé el que és un electró. Aquest senyor pot pensar que llegint la definició del que és un electró ja sap el que és un electró, però no és així. Perquè per saber el que és un electró en una física esotèrica que no es veu, que és virtual gairebé, doncs requereix un ficar-se dintre l'element, acceptar el que diu Heisenberg, que és un gran científic i va dir una veritat que serveix per tothom. Quan experimento, incideixo. O sigui, no hi ha mai cap resultat que pugui ser veritat. El sol fet de posar un termòmetre en un malalt canvia la temperatura del malalt. Però això està demostrat. Per tant, l'experiment canvia la realitat. Aquesta va ser l'aportació del gran Heisenberg, que a més era un nazi sensacional en els seus coneixements, en la seva formació, etc. Aleshores, què? Per què era nazi? Un altre tema. L'hem de separar? Com a nazi podem jutjar com a nazi, però no podem jutjar com a científic. I al final hem de dir un nazi científic. L'aventura de la bomba atòmica per part dels alemanys és un tema però de novel·la, millor que qualsevol tema de novel·la per la cursa que es va mantenir entre els americans i els alemanys, que tothom sap, que finalment van guanyar els aliats. No? Aquesta separació entre les dues, diuen, això qui ho va denunciar va ser Snow, el seu llibre que es diu Les dues cultures, de Snow. Diu que ell va anar a un sopar a Oxford i mentre estaven sopant va intentar
parlar als seus companys de taula i li van contestar i es va estranyar i li va dir al rector, que el tenia també a prop, diu, aquests per què no em contesten? Diu, oh, aquests són matemàtics, si no els hi parla de matemàtiques no volen saber res de res. I llavors ell escriu les dues cultures denunciant el fet. Clar, jo em sembla molt bé, les 9 a més, era una persona molt curiosa perquè havia tingut llocs importants durant la guerra i a més va tenir un paper científic també relativament important, però a més tenia aficions d'escriptor i escrivia novel·les. O sigui que aquest segurament li va sorprendre aquesta actitud dels companys de sopar, perquè ja tenia alguna tendència a la part oposada. O sigui, ell com a científic tenia tendència a escriure i a expressar. Ara, jo no estic... Sí, bo, és veritat que la seva denúncia va córrer, que era el 1950, em sembla, va córrer per tota Europa amb rapidesa, perquè era un llibre molt interessant, unes conferències que es diuen Rede, les conferències Rede que es fan cada any. Ara no sé si es fan cada any o són temporals, però és igual. Era un cicle de conferències i una de les conferències la va fer ell tractant aquest problema. A mi de petit sempre m'havien dit no, la ciència i les tècniques estan separades de la història, per exemple, de les humanitats, des de Leonardo da Vinci. Aquest era el personatge que separava. Abans hi havia un sol saber, ara n'hi ha dos, o ciències i tècnica o humanitats. També, bé, un personatge molt interessant, un artista, englobava aquí moltes facetes diferents, però l'estudi de la història de la ciència, dels homes i de les dones, m'ha fet veure que n'hi ha d'altres. Els que citaré són homes, perquè la dona, i això ho aprofito per dir-ho ara, ja abans n'he parlat, però la dona entra a l'estat o l'ensenyament universitari i, per tant, a poder tenir uns estudis especialitzats bastant més tard. Per tant, la qüestió és estadística. No hi ha diferències, com es deia en aquell moment, la dona és per això i l'home és el seriós, l'intel·ligent, no sé què, i fins i tot van sortir totes aquelles teories que aquesta distància d'aquí a aquí és més llarga a l'home i, per tant, això demostra que és més intel·ligent l'home que la dona. Tot això són proves, pretenien que fossin proves sobre la diferència d'intel·ligència, cosa que, clar, va resultar malament. No, això ho dic per justificar-me que ara només diré homes, però que, com he dit al començament, estic ficat a dintre de les dones i trobo dones d'un coneixement, per les dues parts, humanística o científica, enormes, eh? O sigui que aquí podríem també dir alguna cosa. Però jo tinc més classificats els homes perquè n'hi ha més i perquè m'han absorbit més temps, lògicament. Fins que em vaig trobar, jo deia Leonardo da Vinci, empalmant amb el que deia abans, fins que em vaig trobar amb un altre personatge. Goethe. Quan vaig veure Goethe, tothom diu, ui, un fenomen. Faust, Wilhelm Meister, etc. I deien quatre obres. Te les has de llegir. Però al costat d'aquestes quatre obres en té dues boníssimes,
que són una història de la botànica, amb desenvolupament de l'essència i de la matèria, i una teoria dels colors. La teoria dels colors, que jo crec, i perdoneu-me, ara dic que sóc l'únic que l'he llegida a Barcelona, perquè és un totxo dificilíssim de... Perquè clar, te l'has de llegir amb idea romàntica, i la idea romàntica és subjectivitat, no objectivitat de Newton, sinó subjectivitat. Ell diu, i expressa al començament, que es va comprar, o li van, no sé si va comprar o li va proporcionar, és igual, un amic seu, tot un aparell, una caixa enorme, en què hi havia els aparells que havia fet servir Newton per la descomposició de la llum. Newton diu, la llum no és blanca, sinó que es descomposa amb la llum vermella, blava, etc., en funció de la freqüència, etc., etc. I llavors Goethe ho va intentar fer, com explicava Newton, i no li va sortir. Cosa que a mi no m'estranya. O sigui, jo vaig estar una època, perdoneu que barregi fets, diguem-ne, personals, en un laboratori científic que m'hi va enviar a la universitat, i el que em deien que feia no sortia mai. Perquè, clar, el resultat és en funció d'una teoria d'errors, d'una estadística, no hi ha mai un resultat. Jo sempre, als meus fills no els hi he après mai. Abans he fet una referència, la temperatura. Tenen febre o no tenen febre? Posen la mà al cap, aquí al front, i ja més o menys ja sé el resultat, perquè no hi ha ni un termòmetre que doni el resultat fiable. I això he tingut unes discussions als hospitals i amb metges bestials. Però l'error, un error sobre 37 graus, que és la temperatura humana relativament petit, produeix unes variacions enormes i a més el cos va reaccionant. I acabem recordant Heisenberg, cada vegada que prenc una mesura de la pressió, no, diuen a l'hospital, no, ara li hem pres però li prendrem d'aquí 10 minuts perquè el torni a estar a l'estat normal, és a dir, l'has alterat aquell estat. No em vull insistir més. Doncs, el que deia, que el resultat no el pot saber mai. Jo anava per una altra idea i se m'ha anat, amb això de la temperatura, se m'ha anat alçant el cel. Però és igual. Empalmo. La qüestió és que jo deia que Leonardo da Vinci molt bé, però que quan vaig llegir Goethe en profunditat, Edicions Aguilar, que té les obres completes, també em vaig avorrir molt i també vaig veure una cosa que venint del camp de les ciències, jo em pensava que la ciència, les humanitats serien entretingudes, fàcils i tal, i vaig veure que no, ni entretingudes, ni sempre, ni fàcils d'entendre i que requereixen un esforç important. I aleshores, a través de la teoria dels colors, que una obra científica d'un personatge que tenim catalogat com a escriptor, poeta, etc., explicava que el senyor Newton no tenia raó, que Newton havia actuat des de l'objectivitat i ell, com a, diguem, romàntic, per simplificar, doncs actuava des d'un punt de vista subjectiu. Aquesta obra és fonamental. O sigui, a mi, què va passar? És que la ciència té una veritat? És que Newton tenia la veritat de la ciència? O és que Newton vivia en un ambient
positivista, i per tant un ambient objectiu, i en canvi Goethe treballava dins d'un ambient del romanticisme alemany, vaja, i per tant un ambient subjectiu. La visió és diferent. El resultat ja el sabem tothom. Avui ningú parla de la teoria de colors de Goethe, i en canvi la gent i els nanos aprenen la teoria dels colors de Newton. Ara, jo aquí, ara si hi ha algun científic que n'hi ha, potser dirà, aquest és molt agosarat. Jo diré, no sé, possiblement tots dos, un ha guanyat, un s'ha imposat, Newton, però hi ha coses que li has de donar la raó a Goethe, si llegeixes amb consciència. I la prova d'això és que la ciència actual, la subjectivitat també hi és. El que passa que ja no hi arribem fàcilment. Perdó, que m'allargo. Ja no hi arribem fàcilment. Però la subjectivitat també hi és. La teoria quàntica és una teoria física. Alguns coneixeu bé, però que hi ha molta subjectivitat també, eh? I tot el que va sortint, noves partícules, el bosó de no sé què, tal. És a dir, la teoria final, la conclusió final, és que estem en un món complex. I això fa més difícil que la persona triï un tema humanístic, triï un tema científic, es formi, etcètera, etcètera. Per no allargar-me massa i poder, al final, després de les paraules del company, poder parlar una mica de tot això, doncs us diré que tot és prou difícil i tot és prou complex per no saber mai, encara que ens hem de decidir, òbviament, si estem a un costat, qui té raó, si existeix la raó. I aleshores resulta que parlem de ciència, parlem de tècnica i d'humanitats, però també parlem, i ara per sort, sobretot, d'ètica. L'ètica de la ciència ja és una manera d'introduir les humanitats dins de la ciència. Parlem de molts aspectes que són complementaris del que ens diu el corpus pròpiament científic d'un assumpte o el corpus d'un assumpte humanístic pròpiament. És difícil, ho comprenc, però s'ha de fer un esforç. Amb tot plegat, queda ben clar que és difícil moure's i per tant és difícil trobar lectors a l'Ateneu, poso l'Ateneu i on sigui, que es decideixin a seguir una certa ciència, un tema científic. Perquè, d'altra banda, com que la biblioteca de l'Ateneu no és una biblioteca estrictament científica, és més, diríem, una biblioteca històrica i després de divulgació, doncs difícilment es mourà en aquest context i potser no distingirà si està llegint una cosa que és pura divulgació o que és el fonament d'un fet científic real. La conclusió és que no sabem res i que tot és molt complex, però si som conscients de la complexitat, doncs ja hem guanyat molt. Trobava fa poc, amb això acabo, un exalumne que aquí a la biblioteca fa 4 dies i em deia, acabo de llegir un llibre i n'he entès un 43%.
dic felicitats. Felicitats. Molt bé. Ja suposo que hi haurà una mica de... Sí. Bé, jo tinc una bona notícia, doctor Riera. Aquella exposició, aquest tema de Darwin que no va sortir al documental, la biblioteca sí que va fer una exposició virtual europeana, que és la Biblioteca Europea, i sí que parlem d'això, precisament, d'aquesta recepció de Darwin a Espanya i Catalunya i de tot aquest episodi que va desembocar en l'Ateneu Libre, que se'n va anar a Valentí Almirall i la resta, no? Doncs això sí que existeix a internet. Vull dir que si algú té curiositat, que és aquesta pantalla que tenim posat aquí, sí que existeix, sí que hem parlat d'aquest fet, com a fet rellevant, no? També, vull dir, hem de pensar que la nostra biblioteca, com a biblioteca receptora de les idees, de la cultura europea, de la ciència, de la tècnica, de la tecnologia, doncs és una fotografia perfecta del que llegien aquests científics, aquests intel·lectuals, aquests polítics al segle XIX. No? De fet, Darwin, els primers llibres de Darwin que ens van arribar, o el que ens diuen la gent que ens ha estudiat, no ens va arribar directament Darwin en anglès o la traducció de Darwin al castellà, que després va haver-hi, sinó que el que ens va arribar són els que refuten a Darwin. És a dir, aquesta biblioteca primer es critica Darwin per dir que no té raó i després arriba Darwin, no? Llavors, bueno, és una mica una mostra del que té aquesta biblioteca, no? També, com a biblioteca important amb temes de tecnologia o de tècnica, Narcís Monturiol, no? Dins de l'arxiu tenim cartes de Narcís Monturiol agraint a l'Ateneu que facilités, no?, aquests submarins o aquests prototips. I bé, això també n'hem fet exposicions perquè al final també és interessant, no?, és important. Llavors, en aquests aspectes més científics, doncs sí que és veritat que és una biblioteca molt més humanística, no?, que tot aquest positivisme que arriba aquí doncs no arriba directament a parlar de ciència, sinó que de les seves conseqüències socials, de tota la seva problemàtica, de tota la seva discussió, no? Sí que és una biblioteca doncs molt més burgesa que no pas, per exemple, la Biblioteca Pública Rus. Aquí Marx entra més tard, no? I tota aquesta ciència doncs ens entra sempre des del punt de vista de les humanitats o de la discussió burgesa. És interessant, amb aquest fons que té patrimonial la biblioteca, també tots aquells continguts, aquells, li diem, fullets, en els quals a una Barcelona doncs, que s'està il·luminant, no?, que està posant il·luminació, a una Barcelona que està posant un clavegueram, a una Barcelona que està creant un urbanisme, doncs l'Ateneu també té aquest fons. Durant el segle XIX o principis de XX hi havia moltes més institucions, a part de l'Ateneu, i aquestes institucions ens enviaven aquestes conferències que es feien, ja fos ciència, ja fos tècnica, i per sort, doncs, aquestes institucions, no per sort, però la institució que s'ha mantingut som nosaltres i nosaltres tenim tot aquest fons, no? Que també és una col·lecció que també mostra tot aquest moment, no? Amb gent de la UPC havíem fet un estudi en el qual doncs, teníem molt de fons, molts fullets, parlant de l'enllumenat de Barcelona. De si havia de ser, ara ho diré malament, però si havia de ser d'un tipus o d'un altre, i sí que es veu aquesta problemàtica o aquest interès per veure com evoluciona la ciutat. En temes de clavegueram, doncs és tres quarts del mateix, sí que es veu tot aquest punt de dir, doncs, al segle XIX, principis de XX, doncs anem a fer un clavegueram que sigui més higiènic i que eviti doncs, segons quines malalties. Si em permeteu també amb avenços tècnics, doncs hi ha una llegenda urbana que diu que la Torre Eiffel es volia fer a Barcelona amb l'exposició universal del 89, no? La llegenda urbana diu que el senyor Eiffel doncs, va venir aquí, li van dir tot que sí, que sí, que sí, i en el moment de la veritat li van dir però de ferro no, la farem de fusta, que això s'ha de desmuntar d'aquí un any, no? I potser ens gastarem massa diners, no? Nosaltres no tenim cap prova de que aquesta llegenda urbana sigui real, però sí que tenim alguna carta del president de l'època en la qual s'atisba que algun canvi li van fer pel camí, si és que realment es va proposar, no? I, vulguis que no, doncs, la nostra biblioteca és testimoni, és una fotografia perfecta de totes aquestes discussions,
tot el que comentàvem d'aquest context, no? D'aquestes inquietuds, i realment l'hem treballat des d'aquest punt de vista en molts projectes digitals. Abans explicava aquesta exposició que tenim, que està dins de la Biblioteca Europea, que és una exposició, la Biblioteca Europea és europeana, on es van fent exposicions. Nosaltres vam ser el primer centre a Espanya que vam voler, i em sembla que encara som l'únic, que vam voler explicar aquesta història del darwinisme doncs a internet, perquè la gent entengués que Darwin no havia arribat tan fàcil, no? Que no havia estat només una discussió a Anglaterra, sinó que també havia estat una discussió i molt important a casa nostra, no? Dins de l'exposició també veiem què passa després, què passa amb l'episodi de On the Way, no? I fins i tot les obres teatrals que hi havia on es ridiculitzava Darwin, aquests manuscrits, també els té la nostra biblioteca. Que és curiós, no? Es discutia de tot i a sobre, quan se n'enreien de Darwin, també conservem aquells documents. Llavors, avançant en el temps, trobem altres mostres d'aquest interès per la tècnica, per la tecnologia, per la ciència, amb la Primera Guerra Mundial. Fa uns anys vam descobrir que teníem un fons de fotos, d'imatges, de la Primera Guerra Mundial, que no sabem com estan aquí, però suposem que és que la gent volia discutir, volia saber què passava al front. Hem detectat que eren més pro-aliadòfils que germanòfils, aquí a l'Ateneu, i en aquestes fotografies veiem fotografies, sobretot, d'armament, de zepelins, de canvis tècnics d'aquella guerra, no? D'armes, de formes de carros, no de carros de combat, però sí d'algun avió. Vull dir, sempre hi ha hagut aquest interès per saber què passava allà, no? I fruit d'això doncs, també pensem que era interessant. Llavors, parlant d'aquest tema, de com rebem aquesta ciència, aquesta tècnica, aquesta tecnologia, aquí a l'Ateneu, també tenim alguns projectes, un projecte que es diu el projecte Mirall, que també ha participat el doctor Riera, en el qual el que fem nosaltres a través d'internet és explicar precisament com es rebia aquest coneixement aquí a Catalunya i a Espanya, no? I amb aquest projecte doncs, sí que hi ha una part que es parla d'avenços tècnics i sobretot d'aquest positivisme, d'aquest darwinisme, de tots aquests autors que arriben sobretot en francès i mostra una mica el tarannà o el pensament que hi havia aquí a l'època, no? Llavors, avançant també, avui dia, doncs, nosaltres no som una biblioteca científica a l'ús. Nosaltres som una biblioteca que el que estudia són les ciències des del punt de, o la tecnologia des del punt de vista de les humanitats, no? És a dir, no ens interessa tant els resultats científics, però sí, tota aquesta ciència alemanya, no ens interessa tant la física que ens va portar a la bomba atòmica, sinó tot aquell context històric, tot aquell context cultural, o tot aquell context social i fins i tot estètic que es va derivar d'aquella bomba atòmica, no? I amb això sí que som una biblioteca especialitzada, perquè al final som una biblioteca que va a un públic més humanista, però també que tingui una visió global, el que comentàvem abans, intentem generar una visió global de tots aquests esdeveniments científics o tècnics. A nivell tecnològic, doncs, jo suposo totes les cases que veig aquí les veig per la biblioteca, algun cop. Estem subscrits al Nature, al Wired, vull dir al Wired, i a més, doncs, sí que adquirim obres en aquest sentit perquè considerem que hem de generar tot aquest context. Fa poc, o fa un any, fa un any o fa dos, a l'Ateneu es feia un cicle que es deia Futurs, que era perspectiva de com seria la societat en el futur, no? I sí que hi havia un conjunt de conferències dedicats als perills de la tecnologia o al futur d'aquesta tecnologia que tenim. Aquesta posthumanitat es pot, o aquesta posthumanitat que s'està creant. Llavors, això també som sensibles i amb això també treballem, no? Jo no dono una explicació molt científica, molt humanística o no faig tanta reflexió en el sentit de que el meu paper aquí és més explicar una mica el que fem, no? I el que tenim, però sí que estem treballant o donant a conèixer tot aquest context
que ja sigui científic, ja sigui tècnic o ja sigui humanístic, sobre la biblioteca. Sabem, per exemple, o pel que ens ha quedat, per sort, moltes revistes, doncs la revista europea, no?, que també era positivista, però també tenim revistes, en ocasions rares, per un centre humanístic, sobre enginyeria en anglès. També tenim revistes mèdiques en francès, que no sabem per què estan aquí. De vegades, això ja ens passa ara, no? Hi ha algun soci que té col·leccions, vol que les col·leccions es mantinguin senceres, doncs ens les donen a nosaltres, doncs això també ens pot passar. Si van a la sala Pompeu Fabra, a la segona planta, no sé si han estat a la sala Pompeu Fabra, que hi ha molts llibres, doncs hi ha molta científica, molta revista de medicina francesa, molta revista d'enginyeria anglesa, que no és el que més tenim, però és curiós que a vegades doncs, tenim aquestes pinzellades, perquè no és una línia, no? Eren més burgesos que no científics, però tenim aquestes pinzellades. No? Llavors, per acabar, jo com a director de biblioteca i de l'arxiu històric, l'arxiu és un testimoni únic d'aquesta vida o d'aquests esdeveniments. No? Quan parlàvem això, sobre aquest tema de Darwin, tenim la tira de documents que parlen sobre aquestes discussions, tenim les conferències, conservem les conferències, les cartes dels socis queixant-se, les cartes dels socis queixant-se dels socis que es queixaven, les cartes dels socis que van dir que marxaven, totes les actes de junta on estan totes aquestes discussions i després tot aquest retorn, no? I és com molt, no diré divertit, però curiós, perquè tothom ho diu tot amb educació, però es diuen coses grosses, no? I també doncs, conservem totes aquestes conferències inaugurals on, per exemple, la conferència inaugural de Letamendi, on parla més de lamarquisme que no pas de Darwin, no? Doncs això també ho tenim i està aquí a la casa, no? He parlat de Monturiol i fins i tot, si em deixeu anar una mica més enllà, amb urbanisme, per exemple, doncs sabem i tenim alguns documents sobre la discussió de l'Eixample aquí a Barcelona. Si entren a la biblioteca i veuen la imatge de Cerdà, doncs és l'única imatge així més o menys que s'ha conservat d'Ildefons Cerdà. Tot això és al final doncs, aquest bagatge que té l'Ateneu, no? Ja sigui científic o tècnic, que ens mostra tant la importància que té l'entitat com què passava a Barcelona, què passava a Catalunya, què passava a Espanya. A mi m'agrada explicar que fins abans de la Guerra Civil, a l'Ateneu, entre 1860 i 1936, com a mínim, tot el que es decidia, tots els avenços que hi havia, aquí es feia un cafè. Llavors, aquestes fotos, aquests documents, sempre ens mostren doncs, que vam estar per allà. Per tant, en conclusió, si aquí documental el tema científic no els hi va interessar, la biblioteca ha fet la seva feina i ha fet promoció o ha explicat aquests episodis. Per últim, i acabo, la biblioteca doncs, és una biblioteca que és la segona biblioteca amb més hores d'obertura a Catalunya i és una biblioteca que entren unes 330 persones al dia. I 330. 330. I l'any passat, entre llibres científics i humanístics i revistes científiques i humanístiques, es van prestar a prop d'uns 18.000 documents, que és bastant. Llavors, no sé, jo amb això explico una mica, us he intentat explicar una mica els projectes que tenim que paren d'aquesta base més científica i també doncs, acabo perquè aquesta conferència que s'està fent aquí doncs, també la penjarem a internet perquè tenim un repositori on tenim un dipòsit digital on tenim totes les conferències científiques, humanístiques, tècniques, tecnològiques des de 1973 fins ara. I això també és una mica, doncs, aquí també hi ha... Es parla d'Einstein. Hi ha conferències, sabem que als anys 80 i aquí hi havia conferències sobre Einstein i les tenim penjades a internet. I jo crec que amb això acabo i no sé si... Si l'heu fet passat o... Puc afegir una cosa només? Després de... Jo no voldria que jo quedés com a excessivament crític, eh? Jo crec que la crítica s'ha de fer, però el company l'ha complementada, eh? I l'ha adornada.
Ara, jo ho he escrit i ho reivindico aquí, que si jo no hagués trobat, o sigui, que la meva vida des de fa bastants anys és l'Ateneu. O sigui, per mi l'Ateneu ha representat en la vida intel·lectual moltíssim. I per tant, vull deixar una constància, eh? O sigui, el que passa que des de dins un vol que les coses siguin millor i ha de col·laborar que les coses cada vegada siguin millor. Per tant, m'agrada molt que hagis fet aquesta addenda puntualitzant. I una segona cosa és que ho volia dir, se m'han anat al Sant al Cel. Va ser el senyor Serrallonga qui em va donar l'adreça de la casa de Darwin a Londres. Jo hi vaig anar i li ha quedat sempre agraït pel fet d'haver-me-la donat, que és un museu, però és la casa d'ell. I crec que aquí també incideix això, que aquest comentari, que a més li agraeixo públicament, o sigui que no. Crec que el viatjar i el conèixer coses i tal, està molt bé conèixer la catedral de tal, tot això és evident i no cal discutir-ho. Un viatge per conèixer coses noves, paisatges, art, etc, etc. Però també ciència, eh? I a la casa Darwin de Londres, als afores de Londres, és una cosa que hauria d'estar a les guies i que jo no crec que hi sigui. Eh? I la gent que hi ha portat i que ho desconeixien totalment, igual que jo ho desconeixia fins que ella em va dir no, hi pots anar i tal i qual, i em va donar l'adreça exacta, no? Per tant, viatjar també s'ha d'aprendre a viatjar considerant que hi ha una ciència, una tècnica i que no tot és el Dickens, que també és ja, el pis o la casa on va viure, que és fantàstic, o últimament, ja feia temps que ho desitjava, vaig fer una volta per bastant considerable per Weimar, Leipzig, Jena, la Universitat de Jena, etc, etc. Vull dir, són llocs que dius, no, aquí va, això els historiadors ho tenim molt ficat a dins. Aquí va seure Darwin, en aquest silló, i tenia un silló amb dos braços i una taula, un tauló que posava transversal, no? I un conegut meu em deia, no t'ho agraeix, és igual. És com treballava ell, que sigui el mateix tauló o sigui el mateix silló, té una importància relativa, no? Però és com treballava ell i tot l'ambient, no? Tant del cas de Darwin com el cas d'aquest que he citat abans i que ara també, si aneu per aquella regió alguna vegada, no us perdeu Weimar, que a més suscita una altra pregunta, com és que un poble, ciutat petita, com Weimar, genera una confluència tan gran de persones de pes a la cultura mundial, no? Només volia deixar constància d'aquestes dues coses. El senyor Vieres jugava amb habitatge. Perquè jo no puc evitar que vostè va agafar un temps. No, si ja se'm sent. És que si no es grava. Vostè va agafar un temps que encara pot seure en el sillón de Darwin. Però clar, si se'n va a història abans, que a mi m'agrada més anar-me'n més enrere, allà ja no han quedat ni sillons, ni cadires, ni res. Eh? O sigui que... Sí. Ah, tot té les seves avantatges. Una cosa volia preguntar-vos. Tinc entès que la biblioteca també hi ha molta, també és molt forta, en quant a documentació de tipus legal, de jurisprudència i tal. Tinc entès, no ho sé, com que no ho heu comentat, per això volia, sisplau, que si m'ho volíeu concretar. Sí, la biblioteca, fruit dels propis anys de vida, de més de 150 anys de vida, sí que ha anat
al llarg del temps, no adquirim, però sí, han aparegut molta jurisprudència del segle XVII o XVIII, al·legacions se li diuen, i ara mateix estan totes, les hem catalogat perquè la gent es pugui trobar a través d'internet, del nostre catàleg, i en els propers anys les digitalitzarem. No sabem per què les teníem. La biblioteca té diverses parts, no? Tota aquesta part del 19, que és la que està a les seves sales, a la sala de la biblioteca, que li diem en Vitjujol, aquella part més patrimonial, tot allò són els llibres que ens permeten veure com es rebia aquesta cultura, aquesta ciència, aquestes idees europees aquí a Catalunya, a part d'altres centres o altres biblioteques. Després, a principis del segle, es va adquirir un fons, que és bàsicament el fons que tenim del segle XVIII, del segle XVII, del segle XVI, els incunables i alguns manuscrits, i després doncs, apareixen coses. Jo quan vaig entrar en aquesta biblioteca, crec recordar que teníem pocs manuscrits o no teníem gairebé manuscrits localitzats. Ara estem al voltant dels 1800, alguna cosa així. No hem comprat res, només hem obert caixes. I llavors, mentre obrim caixes, anem trobant aquestes coses. Suposo que se'n recorden de les obres de la biblioteca. Quan estàvem ordenant, estàvem preparant la biblioteca per un cop havíem passat les obres per poder obrir al públic, per posar un exemple, l'anterior director, en Ferran Burguillos, es va trobar uns gravats de Goya entre els armaris, no estaven separats, estaven per allà. Sabíem que era la primera edició, la segona tirada, perquè la primera tirada tenia faltes d'ortografia, i una mica això és la mostra del que hem anat trobant, no? És una biblioteca que, per sort, com ha estat tan desconeguda, doncs, o no ha estat tan informatitzada com altres, s'ha mantingut en molts sentits, i aquesta jurisprudència doncs, ens ve d'aquí, també. Jo volia dir que la història de la ciència és molt important per entendre bé els conceptes que s'expliquen, no? Jo soc professora de secundària de matemàtiques i em va molt bé tenir coneixements d'història, que no me'ls van donar a la UB, no me'ls van donar, però he anat llegint i m'ha servit moltíssim. No? Per exemple, el tema de Pitàgores, tothom el sap, però saber qui es coneixia abans de Pitàgores, però que no estava demostrat. Per tant, a mi m'ha donat un ventall de possibilitats molt gran, d'història de les matemàtiques, de la ciència, no? I m'agrada moltíssim. També he pogut conèixer dones matemàtiques, que n'hi ha molt poques, però molt importants, com la Hipàtia o la Emmy Noether, que va ajudar a formular la teoria de la relativitat de l'Einstein. Bueno, no ho sé. Jo des que vaig descobrir la història de les matemàtiques he après moltíssim. I per últim volia dir que la biblioteca sí que deu tenir un fons molt important, antic, però actualment no hi ha res de ciència actual de la divulgació que es fa por ahí. No hi ha, hi ha llibres de la RBA i coses de divulgació, eh? No especialistes, no llibres concrets, no? De física o de matemàtiques, no, sinó no hi ha cosa. En canvi, hi ha moltes novel·les a dalt, a la vitrina, de matemàtica i de ciència, d'història de la ciència, no n'hi ha. I tinc amics que a vegades han sol·licitat algun llibre i se'ls ha dit que no, que aquí només es compren coses de lletres. Això és el que a mi m'ha arribat, no? Mm-hmm. Però realment no hi ha coses que hi ha por ahí. Sí que hi ha potser un fons antic, això sí, no? Però actualment no hi ha el que hi ha a les llibreries. De divulgació, eh? No dic jo, hi ha de textos concrets. Ja està. Jo com a resposta, vull dir, coses molt específiques de ciències sí que no, o sigui, per política de col·lecció no s'adquireixen. Sí que és veritat que potser tenim un poc bagatge en història de la ciència o més aquesta història que explica la contextualització d'aquests doncs, avenços científics. Llavors, com és un tema que, com per tot, sempre s'ha de millorar, s'ha creat una comissió de política de col·lecció on participen socis i tenim en Santiago Riera doncs, com per la part de ciència, i jo crec que tot això anirem millorant amb el temps, d'acord? I una mica doncs, anem avançant. Amb... Clar, nosaltres partim de la base que formem part d'una xarxa sencera de biblioteques especialitzades i universitàries. Llavors, clar, al final nosaltres el que volem estudiar són aquells llibres que ens fan únics, que són tot aquest fons del segle XIX, i a part donar cobertura a tots aquests socis que tenim ara, que també doncs, són els intel·lectuals del futur. No? D'aquí, jo sempre dic,
Dic, vale, aquesta és la biblioteca de fa 150 anys, però hem de construir la biblioteca dels propers 150 anys. D'acord? Tot i que jo no hi seré, segur, encara que siguem, encara que avanci molt la medicina i aquests avanços. Però sí que és veritat, doncs, que aquells llocs on pensem que potser som més fluixos, doncs jo crec que millorarem. Jo jugo una certa avantatge perquè he tingut de professor aquest senyor, el senyor Riera. Hi ha hagut un bon feeling. El problema de la ciència és que ho associen a matemàtiques. Ho associen a matemàtiques. Aquest és el problema bàsic, bàsic. M'ho trobo amb les meves netes. Oh, és que la ciència has de saber matemàtiques. Afortunadament, una neta, la gran, li vaig dir, E elevat a zero, no sap què és el número E, i em va dir un. Important, eh? No sap què és el número E? E elevat a zero, un. Va dir, qualsevol número elevat a zero és un. Tate, cuidado. Si no l'espatllen, serà una bona científica. Si no l'espatllen. No, ho dic perquè l'entorn espatlla les persones. El potenci i l'espatlla. Vaig al gra. La ciència sempre l'assimila a les matemàtiques. Quan jo trobo que les matemàtiques és l'assignatura més fàcil que hi ha. La més fàcil. O ho saps o no ho saps. I si ho saps, és un 10. I si no ho saps, és un 0. Simplifico. M'entens? Respecte als llibres, jo era simplement per copsar, no? Vaig demanar dos llibres que per mi són capdals. No els tenia. No en tenia ni idea, eh? O sigui, ni idea. Un és d'un premi Nobel, i l'altre és d'un gran astrofísic, també és l'astrofísic de la Casa Real anglesa, etc., que són llibres bàsics per entendre com es van crear tots els elements bàsics al Big Bang, I l'altre és per entendre com uns determinats paràmetres governen el món. Ho vaig demanar, i no us preocupeu, no us trenqueu les banyes. Les he demanat a Amazon i en 15 dies l'he tingut molt baratos a sobre. Mm-hmm. És simplement això el que volia dir. Molt bé, doncs una mica, hi ha alguna paraula més? Una mica per tancar l'acte, doncs jo el que voldria dir, intentaré quadrar el cercle i jo haig de dir que quan em vaig fer soci de l'Ateneu, ara no recordo, però penso que va ser als 18 o als 19 anys, una de les raons per les quals em vaig fer soci, i així dic que quadraré el cercle perquè hi és aquí el Lluís Vicente i és el doctor Riera, em vaig fer soci precisament per la biblioteca. És a dir, que només visualment sóc un enamorat de les biblioteques, però ja aquella biblioteca, no, que veies en algun documental o alguna fotografia a la premsa, doncs deies, jo vull ser-hi en aquesta biblioteca. Vaig venir, vaig veure que s'havia de ser soci i em vaig fer soci. I sí que és cert que aleshores jo ja era a la facultat i la meva passió, doncs, és l'evolució, és en Darwin, l'evolució humana. I de fet, una de les primeres coses que vaig voler fer quan vaig ser soci, vaig anar a l'arxiu, quan encara eren les fitxes, no? I recordo que vaig anar a cercar per la D a Darwin, a veure què trobava de Darwin. I jo és cert que, com sabia que la biblioteca tenia una molt bona tradició amb volums del 19, jo esperava trobar-me, perquè els volia tocar, no?, els volums originals, doncs, de l'origen de les espècies, no?, i de l'origen de l'ésser humà, les edicions angleses. Clar, la sorpresa és que vaig dir, sóc equivocant-me perquè no ho trobo, no? I no ho trobava. I de fet, de Darwin vaig trobar poquíssima cosa i, com molt bé deia abans el Lluís, coses més aviat, doncs, recents, no? I coses, doncs, de protesta, doncs, referent a les teories darwinianes. Clar, en aquell moment jo em vaig quedar contrariat, però és cert que qui em diria que algun dia acabaria sent el ponent de la secció de ciències, com sóc ara, i sí que és cert que ja en aquell moment, gràcies a les exposicions que ha fet la biblioteca i al treball que ha fet la biblioteca, vaig anar descobrint la raó,
que és el que ha explicat una mica el Lluís, la raó de que no hi fossin aquests llibres, no? I també ens ho ha explicat el doctor Riera, no? I l'altre dia amb el debat que vam fer amb el Christoph Chenansa vam parlar d'aquest tema, no? No es va produir l'escissió a l'Ateneu, però sí que és cert que aquestes conferències sobre el positivisme, doncs, de finals del 19 van portar que l'Ateneu estigués a punt d'escindir-se. De fet, va haver l'escissió i sortosament, com va canviar la junta directiva, aquest Ateneu Lliure, doncs, no va triomfar i els socis van retornar a l'Ateneu, no? Però sí que és cert que jo crec que el Lluís també ens ho ha explicat molt bé. Aquí a la biblioteca tenim una mica la resposta al fet de que al ser una biblioteca d'un ambient burgès, etc., doncs les idees de Darwin no eren matemàtiques precisament, eren idees científiques, però la ciència comporta un perill, que és que la ciència comporta canvis, que comporta canvis polítics, canvis socials, i les idees de Darwin, que per ell eren idees relacionades amb la natura, la resta de la gent les va veure com idees perilloses, perquè suposaven canviar el món, revolucionar el món. Per això jo sempre dic una frase als meus alumnes, que les idees de Darwin no només van revolucionar la història de la ciència, sinó que van revolucionar la història de la humanitat, no? Perquè ho van canviar tot. I jo penso que amb el temps el que hem de fer des de la secció és potenciar les ciències, però sí que entenc que efectivament convertir la nostra biblioteca en una biblioteca, doncs, on trobem tots els títols, doncs, de ciències, seria una mica redundant el que ja fan les biblioteques, doncs, de la Facultat de Biologia o de la Facultat de Físiques. I si més no, l'altre dia parlant amb el Lluís, jo entenc una mica que l'objectiu que ara té la biblioteca i que penso que és amb el que hem de potenciar-la és el fet de que tot allò, doncs, que parla de com hem arribat a pensar el món com el pensem ara, des del punt de vista de la història de l'univers, de la història de la Terra, la història de la vida i la història de la humanitat, doncs, de que penso que mica en mica és el que està fent la biblioteca. Jo em vaig fixant una mica amb els llibres de novetat que entren a la vitrina, no? I cada vegada sortosament veig més llibres de divulgació científica, no? I a veure, evidentment el volum no és comparable amb el de les lletres, no? Però podríem dir que jo també sóc una mica reaci a separar humanitats o lletres de ciències, però també s'ha de dir que ja és alguna cosa, perquè de fet, si mirem la societat, mirem les pàgines d'un diari com La Vanguardia o El Periódico, el que sigui, les pàgines de ciència comparades amb la resta de planes, mirem les d'esports mateix, doncs són mínimes, no? I la presència de la ciència a la societat moltes vegades és d'una forma interessada, no? Doncs per vendre dentrífics o per vendre cotxes o per vendre danacols i coses així. Aleshores sí que la ciència serveix per vendre, però la ciència, siguem realistes, anem a un quiosc i n'hi ha 10 revistes d'astrologia i del cor i tal, i amb prou feines hi ha una revista de ciència, no? De fet, han desaparegut moltes revistes de ciències, no? Abans teníem més en els quioscos, ara han anat desapareixent, i les poques que existien, des d'una investigació a ciència i tal, cada vegada més les portades toquen temes més espectaculars i més comercials que no pas temes científics, no? Per això jo penso que la resposta de per què no vaig trobar en aquelles fitxes les obres originals de Darwin ens la dona la pròpia història de l'Ateneu, però no només la pròpia història de l'Ateneu, sinó la pròpia història de la nostra societat, que és una societat que dissortadament hem viscut molt d'esquenes a les ciències, no? I ara es tracta d'això, doncs, de que des de la secció de Ciències i Tecnologia, però des de tot l'Ateneu, doncs cada vegada anem lluitant perquè hi sigui més present, no? Però penso que, i ho dic sincerament, que cada vegada estan entrant més títols, no, de ciències a la biblioteca, i jo penso que han d'anar per aquesta línia, llibres de divulgació que ens permetin, doncs, saber per què van haver pensadors i científics, doncs, que han fet canviar el món, no? Jo penso que sí que és cert que hi ha llibres, doncs, l'altre dia ho parlàvem amb el Lluís Vicente, el CSIC, la Universitat de València, durant l'any Darwin, el 2009, van fer un esforç molt gran de publicar obres d'en Darwin en castellà, doncs, totes, i en català algunes, i de fet, doncs, han sortit publicats fins i tot els diaris del Fitzroy, a bord del Beagle, coses així, i en aquest cas sí que són obres que millor, mica en mica, alhora, doncs, també, doncs, dels grans d'en Hawkins, no? o del mateix Dawkins, no? En el cas de biòlegs o el Gould, que són obres de filosofia de la ciència i de divulgació de la ciència que, mica en mica, doncs, segur que aniran entrant
a la biblioteca. Però ja us dic, jo sortosament cada vegada veig més títols a la vitrina del món aquest de la divulgació científica i esperem que hi entrin més. I donar-vos les gràcies a tots dos, al doctor Riera i al Lluís Vicente, doncs per haver-nos dedicat el seu temps i per haver ampliat doncs, els nostres coneixements de ciència de la casa i de la biblioteca, que és una de les joies, per no dir la joia de l'Ateneu. Moltes gràcies.